Comencem la informació esportiva donant una bona notícia sobre el Club Bàsquet Calella, ja que el primer equip del Club Bàsquet Calella, després de quedar segon en la Lliga regular, avui hem pogut saber que després de les reestructuracions de les lligues a la Federació Catalana ha comunicat de forma extraoficialment que el Club Calellenc ha pujat de categoria. Al quedar segon en la seva Lliga regular, els calellencs estaven obligats a jugar una fase per saber qui era el millor equip d'entre els grups de la seva categoria. El primer classificat d'aquesta nova fase hagués pujat a la nova categoria. El fet d'aquesta reestructuració en les lligues fa que el Club Bàsquet Calella hagi pujat a tercera catalana.